Bueno, estem en Costur, en una zona que se diu La Muleta, perquè molts anys atrás resulta que els nostres abuelos feien malea per ací pels costats, això estava tot ple de malea, i per ací feien malea per poder guanyar uns dinerets d'allà en la malea. La malea arribava en camions i pujava un home damunt del camió i en una cosa que se diuen forques, una forca, de dalt en la forca ho tiraven baix a gavells, eren gavells, i baix ho arrimaven a un puesto i ho deixaven allí. Jo veia que mon pare per guanyar pràcticament quasi no res, se jugava la vida tots els dies anant per aquestes pistes a carregar aquestes animalades de malea, perquè és que ho emplien fins a dalt, carregat en cordells i baixant per les pistes que feia temor. El que no sé és com s'emportava a mi detrás, perquè la veritat és que era un perill. En els carros ens baixaven malea de la Pobla i de Vilafamés i de Cabanes també ne venien. Ens portaven malea, després ja venien en camions. Nosaltres, els forns més grans, gastàvem 11 camions de malea. La seva mare, el sustento d'elles era la malea, que no n'hi havia jornals. Quan anaven a la plana a treballar els taronges i això, temporada sí, però si no, després tenia que treballar a la terra, si el que traien i a la malea per guanyar. Vaig a començar a entrar a la fàbrica perquè treballava un tio meu i als enterar-se ma mare que feien una fàbrica nova, li ho va dir a mon tio. Mon tio li ho va dir a l'amo i va dir l'apuntarem. I me van apuntar. Però Pedro Cotanda tenia una fàbrica que se deia La Progressiva i allí vam entrar uns quants i quantes a dependre 2 o 3 mesets. D'allí ens vam passar a la Paloma. Vaig poder treballar als 13 anys, perquè entonces, com no se podia menjar, els pares en seguida ens van posar a treballar. I després anava a la fàbrica a portar olla i tot això. Bueno, entonces teníem, entre qualsevol, perquè entonces no miraven edats a les fàbriques. El que no estudiava, que no anava a escola, als 12 anys ja s'anava a les fàbriques, i als 14, però ara no. Quan vaig aprendre, mira, als 9 anys me'n vaig anar a Villarreal, que se va morir mon pare l'any 41, i van dir qualquinet que vingui a Villarreal, coneixíem el cementeri que hi anirà a l'escola. I a Joaquinet van anar 15 dies a l'escola, però enseguida van tirar a treballar. I jo el que volia era dependre del farero, perquè mon pare era el farero. Com no teníem l'edat, que eren als 16 anys, doncs venir l'inspector i venir l'encarregat de l'empresa i mos feia, aneu fent, que avui no podeu treballar, que està l'inspector ahí. Entonces, quasi normalment totes, perquè érem totes, quan se casàvem, 15 dies antes ja s'iniciem. Que jo me'n recordo que a mi 15 dies antes, xica, que no vas a treballar? Ai, me casa, se casàvem i se ho deixàvem. I entonces, pues, cuidàvem els xiquets, que no els teníem, que jo vaig tardar 22 mesos a tindre a la meva filla, però estàvem en casa. Ara no era la vida d'ara tampoc, perquè anaves a la sèquia, carrejaves l'aulla de la font, tenies més faenes per casa. Però, bueno, i de vesprà, tota la vesprà, mira, a fer labor, a juntar-se les amigues, a fer faenetes. Perquè, mira, era això la vida d'entonces.